Llegenda de Sant Jordi. Hi havia una vegada un drac molt gran. Que sempre tenia molta gana. I la gent del poble va decidir que cada dia li donaria un animal. Vaques, porcs, gallines, porcs... mortes! I després va acabar els animals i fins un dia van fer un sorteig que va tocar la princesa. I el rei diu, la meva filla no! Toca, qui toca? Has de respectar la llei. I un dia va acompanyar, els pobles van acompanyar la princesa i després un dia el drac volia menjar la princesa, a punt de menjar, i després va arribar Sant Jordi. I li va clavar la llança al coll. I el drac s'havia mort i del drac sortia molta sang. I d'aquesta sang sortia una rosa, que era vermella. Agafa Sant Jordi, rosa, li dona a la princesa. Visca princesa! Visca la princesa! Visca el cavaller! Gràcies, Sant Jordi! Muchas gracias, Sant Jordi! Adéu, Sant Jordi!